Bona nit. Com que avui fa un fred molt viu, llegiré Clementina Arderiu. Si presento la mudança entremig del meu costum, és que alguna cosa hi dansa. Serà boira, serà llum. Ara sóc com el qui es llença dins la nau del mar pregon. Prou, la ruta és dins, se pensa, però a la fi qui sap on. Esperança no em fa nosa, m'ha dut sempre a bon camí, i en parlar-me ella una cosa me l'havia de complir. Per això en tinc alegria, sense que en sàpiga res de cert. Missatger que ella m'envia, som missatge, ja s'ha complert. L'altra llibertat, 1920, Clementina Arderiu, tal com he dit. Gràcies.